Això va començar escoltant la ràdio jo quan tenia 9 anys, aproximadament, que els meus pares escoltaven el Maginet Pelacanyes, de Ràdio Tarragona, que casualment el que feia aquella veu es deia Josep Maria Terrassa. I cantava una cançó que deia «Soy Maginet el travieso, invisible locutor, de los niños quiero ser alivio en su dolor. Chistes y cuentos, invento sin fin. Para los niños, diversión. Para los mayores, atracción». I era el Maginet, Pelacanyes, que li deien. I aquesta la deia cantant. I llavors jo la repetia i els meus pares reien. Deien, aquest tio fa la mateixa veu que aquest. Allà va començar la idea de que jo sabia fer aquella veu. Amb els Acció Catòlica, a l'any 48, jo tenia 18 anys llavors, vam fer la peregrinació a Santiago de Compostela, amb 3 autocars, i anàvem aproximadament 160 joves, de 17 a 20 anys, i vam sortir de Terrassa amb camions, no amb els autocars, els vam anar a buscar a Martorell. I amb aquests camions, que anaven tapats i sense llum, que vam sortir a les 11 de la nit, tothom deia alguna tonteria, naturalment, els que estàvem allà drets, no podíem estar asseguts. I jo vaig recitar una poesia i recitava un vers amb la meva veu i l'altre vers amb l'altre. I això va fer que tots els altres van dir, qui éreu aquells dos que fèieu? No, vaig dir, no, era jo sol. Al llarg d'aquells 5 dies que vam anar amb el trajecte dels autocars, durant el trajecte, en moments que ens paràvem, en llocs i això, doncs jo vaig anar fent la veu aquella, això. I quan vam acabar allò, a l'arribar a Ràdio Terrassa, el Francisco Izquierdo Alcolea, tenia 4 anys més que jo, va ser cap de programes de Ràdio Terrassa. I va dir, ui, aquell tio que feia aquelles dues veus, em va venir a buscar a casa. Tu, per què no fem un programa? Ens vam posar d'acord i vaig entrar a Ràdio Terrassa fent el Cigronet. I vaig estar-hi 5 anys, fent 3 programes setmanals, de mitja hora, cada un. I em donaven 500 pessetes al mes. Llavors, un dia em truquen de Ràdio Barcelona, en l'empresa que jo estava treballant de practicant, jo era practicant llavors, escolti, aquí a Ràdio Barcelona, si ens n'hem enterat. I jo vaig suposar que s'havien enterat a través d'una locutora que es deia Odette Pinto. Recordes el nom? Sí. Que havia marxat de Ràdio Terrassa i havia entrat a Ràdio Barcelona, no sé, potser feia mig any. I el tenir el problema aquí a Ràdio Barcelona, que l'Enric Casademont els va deixar, jo no sé per què, ni ho he volgut saber mai, i se'n va anar a Ràdio Espanya, i allà va dir, ara aquí faré el Pau Pi, ep, alto, aquí farà el que vostè vulgui, però el nom de Pau Pi el té registrat Ràdio Barcelona. I llavors ell li va posar Paulinet. En Jaume Torrents era el cap de programes d'aquí, és el que em va telefonar quan jo estava treballant a l'empresa Gut de Terrassa, i em va dir, escolti, ens hem enterat que vostè fa un programa per Ràdio Terrassa i això. Voldria venir a fer una prova aquí? Portis una mica de guió. Vaig agafar 4 tonteries i el Jaume Torrents em va rebre, em va fer entrar en una sala, que era la sala on ensejaven els actors i actrius que feien el radioteatre. Només érem ell i jo. I em va dir, llegéssim, llegéssim això. I li vaig fer doncs, una mica de lectura amb les dues veus. Jo ja vaig veure que ell reia. Però jo vaig suposar que no reia dels acudits. Reia perquè va veure que la veu meva era molt semblant la del Pau Pi que feia el Casademont. I ell va dir, ja estic salvat, perquè abans que jo van agafar un altre locutor de ràdio Olot,
que es deia Pere Moles. Però la seva veu no era tan semblant com la d'Enric Casademont. Deixa fer un parèntesis per dir que jo admirava molt a l'Enric Casademont, perquè com que jo feia un programa semblant a Ràdio Terrassa, l'escoltava, i jo sé que era millor que jo. Però, bueno, va tenir aquest problema. I llavors, doncs, en Jaume Torrents, després d'haver-li fet això, em va dir el mes que ve vol entrar a treballar aquí? Bueno, quan em donaran? I em sembla que em va dir 3.000, ni pico. I només havia de venir un dia a la setmana. I a Ràdio Terrassa feia 3 programes setmanals de mitja hora. Naturalment vaig entrar aquí. Clar. A Ràdio Terrassa em van dir que no hi entraria mai més, perquè allà era molt escoltat el programa Cigronet, perquè aquí no ho vaig poder fer, però allà llegíem pàgines viscudes del famós Josep Maria Folch i Torres, que eren unes pàgines molt simpàtiques i molt boniques que et feien caure alguna llàgrima, i això ho escoltava tant la canalla com la gent gran. I allà era molt escoltat, això. Aquí no ho vam poder fer perquè, esclar, això requeria pagar uns deures als successors. Ràdio Terrassa, com que tenia menys importància que Ràdio Barcelona, mai ningú va dir res. Però a Ràdio Terrassa els va sobtar molt que jo els deixés perquè s'escoltava des de tota la comarca. La veu era molt semblant a la que feia l'Enric Casademont. El que no et puc dir jo és si la de l'Enric Casademont s'assemblava a la del Milio, del Toreschi. Naturalment no ho puc saber. Quan jo vaig entrar aquí, es va fundar el programa que en dèiem El Caso del Sábado. Venia un senyor que es deia Salvador Cairó, també difunt, molt bona persona, jo l'apreciava molt, i feia una pàgina anunciant una necessitat d'una família de Barcelona que es trobava en aquell moment. Llavors jo ho llegia i demanava diners per solucionar aquell problema. I això ho portaven unes senyores de beneficència, que venien, jo les veia aquí quan jo venia el dissabte, i elles recaudaven això. I la panxa del bou era un complement del que recollíem a través del programa El Caso del Sábado. Dintre del programa El Caso del Sábado feien una petita homilia el doctor Mas de Xeixart. I es va morir, i quan es va morir, mossèn Alimbau va agafar la seva torxa i va fer també una petita homilia que durava 10 minuts o un quart d'hora. I ell va continuar el del Caso del Sábado. O sigui, no van posar cap altre locutor que fes el programa aquell. Només dues. La Glòria Roig i la Maria del Carmen Torres. Potser 9 anys la Maria del Carmen Torres i 2 o 3 anys els primers amb la Glòria Roig. Totes dues fabuloses, amb quant a l'ajuda que jo tenia, perquè moltes vegades improvisaven elles també. El cas del Sábado el fèiem a 8:15 del dissabte, durava mitja hora aproximadament, o 3 quarts, i el programa del Pau Pi, Toreschi, Emilio Pau Pi, es donava, que era el que jo escrivia durant la setmana, el dijous el portava al Recader de Terrassa, que el divendres el portava aquí, el passaven a màquina, el portaven a censura, i quan jo arribava el dissabte ja el tenia. I aquell el fèiem gravat. El gravàvem perquè el retransmetien el diumenge ben dinat, a les 3:15, 3:30, i durava aproximadament 20 o 25 minuts. I amb allò havies d'intentar fer riure la gent. A vegades ho aconseguies i a vegades no. Amb 6 crios allà que et volten i tot això, per això la Maria Rosa, en Pau Descansi, els deia, no aneu al despatx, que el pare està escrivint el guió. Perquè jo durant el dia treballava a l'empresa Agut, de practicant, i feia l'horari normal, de les 6 del matí a 2:15 de la tarda. A la tarda em dedicava a fer de fisioterapeuta a la meva consulta que vaig muntar en aquella època, i llavors em quedava al vespre per escriure. Vol dir que el meu cap tampoc no devia ser cap cosa de l'altre món per treure acudits bons. Però, bueno, vam durar prop de 14 anys.
Jo he anat tirant endavant gràcies a empentes que m'han tirat. Aquestes quatre, les quatre primeres empentes, però és que quan van arribar els bessons, llavors ja tenia sis fills, i entre el sou d'allà i el de ràdio, veia que no se podria donar carrera, no podrien estudiar. I llavors, amb l'empenta que em van donar aquests dos, vaig dir, bueno, jo haig de fer fisioteràpia. Estudiaré fisioteràpia. La meva idea era aconseguir tenir el títol de fisioterapeuta per poder muntar la consulta, que gràcies a Déu encara existeix, que la porten els meus fills, que alguns d'ells doncs, s'hi han dedicat. Dels sis n'hi ha quatre que han seguit la meva professió. I per acabar, seria possible encara escoltar el nen, el Pau Pi? Ho vaig provar. No? I no. I avui les meves filles venien amb el tren i deien, però provo. Hola, bones tardes i bona hora. Però, evidentment, clar, no és aquesta. No, 93 anys són molts.